Doncs començam amb el PIL. La notícia que ha triat aquesta setmana és l'acord de Nova Canàries amb el govern de l'Estat per aconseguir incrementar el descompte aeri al 75%. Endavant. Sí, el PI se dona compte perfectament que ojalà mos tratassin igual que Canaris, aquí a les Illes Balears, i jo supos que hi ha molta gent de Formentera, d'Eivissa, de Menorca i de Mallorca que es dona compte. No han tancat tots els acords i ells ja estan d'acord a tenir un descompte del 75% de bitllet d'avió entre illes. S'han posat d'acord perquè el transport de mercaderies en la península, en tema agricultura i indústria, els hi bonin el 100% i per l'altra part, estan intentant millorar el seu règim fiscal perquè hagin de pagar menys imposts. I no està tancat, que pot arribar a passar d'aquí la setmana que ve. És dir, davant aquesta qüestió està claríssim. Si no hi ha un representant d'un partit que no degui obediència a Madrid, és impossible que Balears surti i tingui un nou sistema de finançament i un règim especial. No mos ho cansarem de dir. Jo me trec el capell davant de Coalició Canaris i Nova Canària. Me trec el capell.